En Sergi va tenir leucèmia quan tenia 5 anys. Quan estava ingressat, l'assistent social de l'hospital va dir a la Mar, la seva mare, que tenien dret a una ajuda per cobrir part de les despeses que comporten aquestes situacions. I durant 4 anys van rebre un ajut de 263 euros mensuals. Ara reclamen al nen 5.000 euros que li haurien pagat de més. Ens sentim impotents davant d'una administració que reclama un import que el Sergi va percebre quan estava malalt, molt malalt, quan vam entendre sempre que era una ajuda que li pertocava. L'ajuda la gastaven sobretot en desplaçaments constants a l'hospital i en les hores que havien de deixar el cotxe al pàrquing. Són aproximadament 3 euros l'hora. Nosaltres els tractaments del Sergi podien anar des de les 9 del matí fins a les 10 del vespre. Quan la Mar va anar a preguntar què passava, li van dir què passaria si no pagava. El que em van dir a l'agència tributària és que si aquest import no el pagava jo, perquè ell evidentment no tenia uns ingressos, el que podia passar-nos és que als 18 anys, quan el Sergi tingués la seva primera feina, li embarguessin les seves comptes. Davant del desconcert que sentien, van acudir al síndic de Greuges. El síndic ha pogut constatar que el seu cas no n'és l'únic i que hi ha una 60ena de famílies que es troben en una situació semblant. També han comprovat que els pagaments que els reclamen venen d'un error de la Generalitat, no pas de les famílies. Les famílies no tenien possibilitat ni capacitat, no hi havia cap informació per part d'elles per saber que estaven rebent o no la quantitat adequada. L'errada és només atribuïble a l'administració, és a dir, és un càlcul, és un canvi en el càlcul del que rebrà la família que no s'ha aplicat. Des del síndic han reclamat a la Generalitat que doni una resposta i ho ha fet. En un decret aprovat el 30 de setembre s'estableix que no s'exigiran aquests pagaments indeguts i es justifica en termes de justícia social. La Mar, però, encara no n'ha rebut cap notícia. El 23 d'octubre del 2025 jo no tinc cap tipus de resposta de l'administració en el que digui doncs aquest import s'ha disculpat i no ho ha de pagar.